La nova llei general turística preveu la figura dels condotels, permet els canvis d'ús hoteler residencial i prioritza la construcció d'agroturismes on hi hagi possessions. El conseller del RAM, Carlos Delgado, ha presentat avui l'esborrany que ara vol consensuar amb l'oposició i amb el sector turístic. La norma ha d'estar aprovada abans del pròxim estiu. Bon vespre. La jornada d'avui, 5 de desembre, ens deixa altres notícies que avançam en sumaris. Els serveis hospitalaris i d'atenció primària quedaran a partir d'ara unificats en una gerència única. L'objectiu és millorar el treball conjunt entre els metges de família i els especialistes, un canvi que a priori reduirà el nombre d'alts càrrecs. Només un 50% dels joves fins a 34 anys s'ha pogut independitzar de casa dels pares, segons l'Observatori Jove d'Habitatge. Les Balears és una de les comunitats de l'Estat on és més difícil accedir a un habitatge. Margalí de Mollà és un exemple dels molts voluntaris de Balears que dediquen una part del seu temps lliure a participar en iniciatives solidàries. Una d'aquestes és el Comerç Just. Ona Mallorca oferta avui migdia el seu darrer informatiu. Tot l'equip de la redacció ha compartit un adéu en el qual no hi ha hagut sentimentalismes. S'ha recordat que el tancament de l'emissora és una qüestió més política que econòmica i s'ha passat la penúltima pàgina d'una obra que ha complert 10 anys. Ho deixem aquí, podeu seguir informats als butlletins horaris d'Ona Mallorca. Nosaltres tornem a les 8 amb l'edició de vespre. Us deixem ara amb l'espai meteorològic. Gràcies per la vostra confiança.